els assajos musicals per la nit del 25è aniversari de TV3. El cantant ha rescatat Aire, la cançó que als anys 80 va ser número 1 del pop espanyol, i n'ha fet una versió en català. I em semblava una idea molt divertida fer-la en català per primera vegada. Jo no havia cantat mai a la vida en català i aprofitava l'aniversari de TV3, doncs mira, he fet una versió especial per a vosaltres. Serà una de les actuacions de la nit 25. El programa començarà a les 10 de la nit i s'allargarà fins a les 3 de la matinada. 5 hores en què hi haurà lloc pels records, l'humor i les sorpreses. Hem pogut recuperar la gent de Polònia que ja existien fa 25 anys, amb la Mònica Terribas de Becària, amb el senyor Pellicer també de Becària en el seu dia, al qual ens explicaran què va passar el dia de la primera emissió. Finalment sabrem què va passar aquell dia, perquè tots coneixem el Joan Pérez en la primera emissió, però a darrere hi van passar coses que fins ara havien estat amagades. Hi haurà humor, evidentment, ens plantegem aquest programa com un repàs del present, el que va ser TV3 i el que vol ser TV3, però evidentment tot això explicat amb clau de festa i amb clau d'humor. La festa també sortirà al carrer. 18 poblacions catalanes acolliran més de 100 activitats. Poden consultar-les al web de Televisió de Catalunya.